M'agraden les coses així grans. No, de la manera que no. Ai, m'agrada molt i vist i aquesta trepa. I he fet un homenatge així amb les mateixes harmonies i tot. Sobretot amb les lliçons en Tristany i Isolda. S'assembla molt a l'obertura del Tristany de l'òpera, però bueno.
Oh.